Bé, hola, benvinguts tots al nostre espai, a l'espai Vèrtic 365 CAT. Parlar-vos d'una famosa i prestigiosa marca de sacs de dormir que es diu Wrap. Aquesta gent són britànics i aprofitant que estem començant ja a submergir-nos en època on el trekking és una de les activitats que més ens agrada realitzar, vull presentar-vos dos sacs que són força interessants tant per al seu pes, com per al seu volum, com per les seves prestacions tèrmiques. El primer sac que us vull presentar es diu Neutrino 400. El Neutrino 400 és un sac de dormir construït amb un Pertex Quantum. És aquest teixit, perquè ens entenguem. Aquest teixit el que té de particular és que és tremendament lleuger i para el vent amb una proporció molt alta. El metre quadrat aproximadament pot estar pesant els 30 llargs grams. L'altra particularitat del sac és que en el seu interior porta un farcit de pluma de 800 quings. Això ens dona molta compressió i molt bona tèrmica. Aquest sac de dormir ens dona un límit de confort de -4 i una extrema de -20, que no li hem de fer cap tipus de cas. Per nosaltres l'important sempre és el límit de confort. 800 grams de pes i per tant un sac ideal per tindre un rango de temperatures més que acceptables i tremendament lleuger. Què és el que passa? Quan utilitzem un Pertex Quantum, quan utilitzem una pluma d'aquesta qualitat, el preu ens puja una miqueta, però per això he tret una alternativa. És aquest altre sac, és un sac també, òbviament, de la gent de Wrap. Aquest sac es diu Ascent 500 i és un sac que munta un Pertex Microlight. El que té el Pertex Microlight respecte al Quantum és que és una miqueta més dur, però és una miqueta més pesat en l'interior i munta una pluma de 650 quings i ens dona un límit de confort de -5. Què és el que passa? La diferència òbvia és que això és més lleuger que això. Això són 800 grams i això és 1 quilo. Més que acceptable, el preu una mica més raonable. En qualsevol cas, dos sacs molt ben pensats per trekker, molt poc volum i molt poc pes, d'acord? Res, Wrap amb els seus sacs presentada. Ens veiem.